mateixa i al final una urbanització cara, un paradís amagat. Dins el paradís 7 cases, pengen d'un penya-segat, 7 propietats exclusives que evoca Rafa Nadal. Dins el baló 4 cotxes, 3 motos, bicis i un quad, un casupet pel servici que viu allà netejant. Dins el jardí una piscina gegant, d'aigua salada i jacuzzi, però ningú ha notat que un tobogan, li falta un tobogan, que vaig al Willy i el pose que està passant-ho mal. Un tobogan, li falta un tobogan al pobre home, diners no donen la felicitat. Qui no voldria un tobogan? Qui no té un capritxet a sa casa? Als pobres tot vos sembla mal. Potser no vas fer mèrits, res passa per atzar.